Aquesta d'aquí, les parts inferiors, la resta està totalment restaurat, a més en estils completament diferents. Hi hagué una primera restauració feta als anys 80 del segle XX, que es va fer en restauració de contrast, que consistia en quan tu no conserves l'element original, capitell, columna, arc, es fa en materials totalment diversos, completament diferents, perquè quedi diferenciat el que és antic del que és ja restaurat de nou. Enterraments, els senyors s'hi fan enterrar fins al segle XIII. A partir del XIII, tot i que no es conservin les tombes, i es faran enterrar a l'interior del temple. Al haver estat espai litúrgic, tot el que veiem de volta, aquest tipus de volta en el romànic es coneix com a volta d'aresta. Són dues voltes de canó intercalades. I tot el que són parets, murs, tot el porxo, havia estat tot còpia. Els originals que daten de segles XII i XIII van ser recuperats a finals dels anys 50, del segle XX, que és com s'estava, restaurar l'església, i van ser extrets del pòrtic amb la tècnica d'estrapo, que consisteix en traspassar la pintura del guix a llenç, a roba. De Sagrera, els espais protegits, un lloc on el qual en principi respectaven. Un exèrcit que no fos cristià ja no et dic una altra cosa, però l'exèrcit cristià... Es troba la posició habitual en un sepulcre, el seu rosari de mans creuades, o amb el braç posat així, que volia representar simplement que havia mort. Segons en canvi el duc, amb tota la seva armadura, espasa, coixí de seda i de costat, com si no anés amb ell, perquè només volia representar que hagués mort, sinó que dormia, descansava, de forma a simbolitzar l'eternitat del seu poder. És a dir, sí, m'he mort físicament, però el meu poder passa més enllà de... El rei Felip II, conjuntament amb el papa, és secularitzar aquestes canòniques i transformar-les en col·legiates. Una col·legiata secular té el mateix rang, una catedral, l'únic que no té bisbat. Cardona I pertany al bisbat d'Urgell durant l'edat mitjana i a partir del 16, quan es crea el bisbat de Solsona, el bisbat de Solsona. Passant ara sí a la família mobiliària, que ja hi residirà al castell de Cardona i que seran coneguts popularment com els rics senyors de la Sal, aquests nobles procedien d'una família vescomtal, concretament del casal d'Osona. Per tant, comencen sent vescomtes d'Osona, senyors de Cardona, cap a l'any 1019 ja seran coneguts pròpiament com a vescomtes de Cardona, però l'any 1375 el rei Pere III Cerimoniós es converteix en comtes i al cap d'un segle Ferran el Catòlic els dona el títol de ducs, per tant tindran un ascens extraordinari al llarg d'aquests sistemes de defensa coneguts com a baluards, perquè la torre s'havia anat rebaixant mica en mica i la muralla pràcticament medieval havia desguanyat.
també tingueu en compte que molta de la pedra treta, de la mateixa torre, de la mateixa muralla, es reutilitza per construir aquestes muralles més modernes. Sí? Dir-vos també de l'interior de la torre, com no podem entrar tots junts, entrem després a l'hora de baixar, però comentar-vos que va ser el primer espai de presó que tingué el castell. Veureu que és un espai petit, reduït, per tant us podeu imaginar en quines condicions pèssimes s'hi trobaven els presoners, totalment a les fosques, sense llum, totes les necessitats fisiològiques a presó, malalties, infeccions, nervia de tot tipus, i la porta que nosaltres utilitzarem no hi era. Hi ha una trapa que ha estat segellada, Decret de nova planta. La derrota de 1714 suposà repressió i exili pels qui havien defensat la causa austracista i el constitucionalisme català. Abolició de les Corts i de la Generalitat de Catalunya. Extinció del Consell de Cent. Substitució de les 4 barres, Sant Jordi i la Creu, per la imatge de Felip V, torres, lleons i la flor de lis. Enderrocament dels castells. Prohibició del sometent. Destrucció de la campana de Sant Honorat. Tancament de la universitat i trasllat a Cervera. Imposició de la llengua castellana com a oficial en substitució de la catalana. Confiscació dels béns d'aquells que hagin defensat Catalunya. Imposició de la contribució del paper segellat. Exigència del pagament d'1 milió de lliures catalanes, el donativo. Devaluació i abolició de la moneda catalana, substitució per la castellana y prohibició d'encunyar-ne de nova. Tenemos un problema histórico, la cuestión territorial. Otra vez esos catalanes, ¿pero qué pasa? ¿No están contentos con su estatus del 1714? ¿Cómo era aquello? Apoyaré el decreto de nova planta que le salga de los huevos al rey. Eso.